Més coses. Ja es coneixen els noms dels aspirants del PP de Menorca encapçalant les candidatures al Congrés dels Diputats i al Senat. Són Anàlia Noval, de l'agrupació de Mahó, exregidora d'Urbanisme i portaveu actual de l'executiva del partit, i Maite Torrent, de Ciutadella, exdelegada d'Educació a Menorca. Pel que fa al Senat, Aurora Herraiz, consellera actual de l'oposició i anteriorment consellera de Serveis Socials, es disputarà el primer lloc amb Tóbal Marquès, regidor d'Hisenda de l'Ajuntament de Laió i anteriorment director insular de Cultura. Demà vespre, la Junta Insular del partit decidirà qui d'ells encapçalarà les dues llistes.